Aquest 8 de març celebrem la lluita de les dones que han fet créixer els mitjans de comunicació. Mari Carmen Nicolau Massó, l'única dona periodista de ràdio que va treballar a Catalunya a la dècada dels anys 30. Aurora Terça Miralles i Maria Terça Miralles, primeres locutores de Ràdio Lleida i les úniques germanes que treballen juntes a ràdio. Maria Luz Morales, pionera del periodisme femení i directora de La Vanguardia durant la Guerra Civil. Maria Matilde Almendros i Carcassona, una de les dones més brillants de l'univers radiofònic de la postguerra. Eulàlia Ferrer, primera dona directora del Diari de Barcelona l'any 1821. Maribel Álvarez, directora i presentadora del programa Punto y Aparte de Ràdio Joventut l'any 1974. Un dels pioners dedicats a la perspectiva feminista. Rosalia Rovira, la dona que va ser el micròfon quan van entrar les tropes franquistes a Barcelona. Josefina Beceiro, una de les primeres tècniques d'equips de radiodifusió que va començar a Ràdio Terrassa. Mari Carmen García i Lecha, guanyadora d'un Premi Ondas pel guió de Teatro Invisible a Ràdio Nacional d'Espanya l'any 1954. Carolina Barbé i Albors guanya la plaça a Ràdio Sant Boi, una de les primeres emissores municipals de l'EMUC, la Secretaria de les Emissores Municipals de Catalunya.